Avui parlarem de literatura. Hem vingut a la biblioteca, però de fet podíem haver escollit qualsevol altre lloc per parlar-ne. La platja, un vagó de metro, una casa abandonada en un barri marginal, perquè la literatura és una de les arts més transportables i transportadores. D'una banda ens la podem endur o pot arribar a qualsevol dels racons que hem dit. I de l'altra, llegint bons llibres, ens podem sentir transportats a qualsevol lloc del món o de la història sense sortir de casa. O en aquest cas de la biblioteca. Procurarem no fer gaire soroll, si no encara en sortirem abans d'hora. Us imagineu un invent que us permetés parlar amb algú del futur? Per exemple, amb algú de l'any 4500? Potser penseu que només seria possible amb un aparell tecnològic molt sofisticat i que encara falten anys perquè s'inventi. Doncs no. Es va inventar fa milers d'anys. És la literatura. Moltes de les obres d'aquesta secció de literatura clàssica es van escriure o compondre originàriament fa més de 2000 anys. I encara avui ens expliquen què sentien en aquell moment els autors o els personatges que van crear. Això vol dir que, per damunt de tot, la literatura és un acte de comunicació molt especial, perquè un emissor del segle I abans de Crist pot tenir un receptor del segle XXI. No us sembla un invent revolucionari? La literatura és un acte de comunicació. L'emissor del missatge n'és l'autor. El missatge és el text literari i el receptor del missatge és el públic lector. Per entendre el missatge cal entendre el codi amb què està fet i, en aquest cas, és la llengua en què està escrita l'obra literària. Escolteu aquest text de Montserrat Roig. Clarejava. El cel feia filagarses grises i blanques, però per la banda del mar s'hi estenia una franja de color taronja. Els balcons ja no gotejaven i la ciutat es desvetllava a poc. En Màrius caminava de pressa. La Natàlia feina tenia per encalçar-lo. Per fi va seure en un banc de la plaça Palau. Gent amb paquets embolicats de paper de diari esperaven l'autobús. Les darreres ombres de la nit eren atrapades per les primeres clarors de l'alba. Els fanals encesos feien una llum somorta. Passaven camions carregats amb caixes de fruites i de verdures. En Màrius tenia les galtes enceses i amb els ulls humits es guardava l'infinit. És evident que ningú parla així, ni tan sols la Montserrat Roig parlava així. Això ens demostra que la llengua que fem servir per comunicar-nos en la vida diària no és la mateixa que fan servir els escriptors ni la que fem servir nosaltres mateixos quan escrivim un text amb voluntat literària. Però no només la llengua utilitzada en la literatura és diferent de la que fem servir habitualment. El món descrit per la literatura també és diferent. La literatura és ficció. És una invenció d'un món i uns personatges imaginats a partir d'elements que trobem en la realitat. La literatura construeix un món de mentida i s'estableix una espècie de pacte no escrit entre l'autor, que s'inventa les mentides, i el lector, que se les creu mentre dura la lectura. Si el lector s'identifica amb els personatges, és com si visqués altres vides. És veritat que la literatura ens pot servir per adquirir nous coneixements culturals, però encara és més important la possibilitat d'adquirir coneixements sobre nosaltres mateixos que ens proporciona la lectura, perquè ens convida a la reflexió. Però quin és realment l'objectiu de la literatura? Ha estat sempre el mateix, des dels seus orígens fins als nostres dies? Antigament, la paraula literatura feia referència a un coneixement general de l'home de lletres. La paraula prové del mot llatí literatura, que al seu torn deriva de la paraula litera, que vol dir lletra. En un principi, doncs, literatura fa referència a tot allò que té a veure amb l'escriptura o la lectura. Fins al segle XVIII, amb la paraula literatura es feia referència a qualsevol tipus de coneixement, fins i tot el científic.
Els tractats d'història, medicina, astronomia o qualsevol altra ciència es consideraven obres literàries pel sol fet de ser un discurs lingüístic. Però a partir del segle XVIII, el terme literatura s'orienta de manera pràcticament exclusiva a la creació estètica de mons imaginaris, mentre que termes com història o ciència adquireixen el mateix sentit que tenen avui en dia. Actualment, doncs, s'entén per literatura el conjunt de textos escrits o orals que fan un ús especial de la llengua i que han estat elaborats amb una intenció estètica i no pràctica. És a dir, que no pretenen ensenyar una matèria concreta, sinó que el seu objectiu és fer que el lector s'ho passi bé amb la creació de fantasies i mons ficticis. Pel que sembla, això de la literatura ve de molt lluny, fins i tot d'abans que s'inventés l'escriptura. Sí, perquè sovint, quan parlem de literatura, pensem en textos per ser llegits, però la poesia o el teatre, que són per ser dits o escoltats, també són literatura. O fins i tot els contes o els monòlegs. Potser això dels monòlegs ja ve de l'edat de pedra. El que segur és que ja hi havia narradors. La literatura existeix des de l'inici dels temps i és tan antiga com la capacitat humana de parlar. En l'antiguitat, la literatura estava relacionada amb la música, la religió i els rituals de guerra, de l'agricultura, de l'amor, i es feia servir en cerimònies o per explicar fets que no tenien una explicació lògica mitjançant l'ús de la mitologia. Han existit obres literàries en totes les èpoques i a tots els països i regions del món, però moltes no ens han arribat perquè la tradició oral s'ha perdut. L'origen de la literatura és, doncs, l'oralitat. La tradició literària d'Occident arrenca de la cultura clàssica grecollatina. Autors com el grec Homer, que al segle VIII abans de Crist va compondre l'Odissea i la Ilíada, juntament amb la mitologia antiga i altres textos religiosos com la Bíblia o l'Alcorà, han posat les bases de tota una tradició literària narrativa que ha arribat fins als nostres dies. La literatura es pot escriure en prosa, que és la manera més habitual d'escriure, però si es vol donar una musicalitat especial a l'obra literària, també es pot escriure en vers, com en aquesta obra. El vers és un recurs que es pot fer servir a l'hora de donar forma a l'obra literària, però se'n poden utilitzar moltíssims més. Per exemple, inventar-se paraules noves, fer servir paraules que ningú utilitza. Recordeu les funcions del llenguatge? La funció predominant en una obra literària és la funció estètica o poètica. L'autor o l'autora del text literari se centra en la forma del missatge que escriu i el treballa per aconseguir efectes estètics originals amb les paraules. Aquí teniu uns quants recursos o les característiques més habituals del llenguatge literari. El registre literari es caracteritza per l'ús de figures retòriques, és a dir, paraules i expressions que es fan servir d'una manera diferent a l'habitual per fer-les més expressives. Poden fer repeticions de paraules o de sons per reforçar la idea que volen expressar. Poden fer comparacions o utilitzar metàfores per donar més profunditat i bellesa al text. Alhora, el llenguatge literari és ambigu. No té un significat únic, sinó que es presta a diverses interpretacions gràcies a les connotacions o els diferents significats que se sumen al significat literal d'un text. Sovint això s'aconsegueix gràcies a l'ús d'expressions en sentit figurat, és a dir, un significat que no se'ns presenta directament, però que podem interpretar. El missatge literari té la voluntat de perviure a través del temps, a diferència dels missatges utilitzats en el llenguatge quotidià, que, un cop aconseguit el seu objectiu comunicatiu, es poden oblidar. Una de les característiques essencials del llenguatge literari és la creació de mons inexistents, però possibles en la imaginació del lector mitjançant el llenguatge. Si un text no crea ficció, no es pot qualificar de literari. Sovint, per crear aquesta ficció, els escriptors imiten altres registres del llenguatge, com el col·loquial, quan volen imitar la parla del carrer, o el científic, per exemple, en el llenguatge d'un informe mèdic. La literatura tracta de tots els temes que han interessat l'ésser humà. Alguns dels temes literaris més comuns són la relació de l'home amb el seu entorn, sigui físic, social o sentimental, la vida, la mort, el pas del temps, Déu, l'amor. De fet, tots els temes d'interès per l'ésser humà s'han tractat literàriament i probablement a través de tots els gèneres. Els gèneres literaris
Són classificacions que fem per poder agrupar diferents obres literàries tenint en compte unes característiques comunes. Els filòsofs de la Grècia antiga, com Plató o Aristòtil, ja en van fer una primera classificació en 3 grans gèneres literaris. El gènere dramàtic o teatre, el gènere líric o poesia i el gènere èpic, que equival a la narrativa. Més tard, a partir del Renaixement, ja es pot parlar d'un altre gènere, l'assaig. En total, doncs, podem classificar els textos literaris en 4 grans gèneres. Tot i que actualment la divisió clàssica encara és útil per classificar les obres literàries, és habitual que una mateixa obra contingui elements de tots 4 gèneres. Tot i això, les obres que pertanyen a cada gènere tenen una estructura i unes característiques formals determinades que ens permeten distingir-ne els grans trets. El gènere dramàtic consisteix en la representació d'una història imaginada, l'obra de teatre, en un espai físic concret i davant d'un públic. Els autors teatrals escriuen històries en què expliquen les accions d'uns personatges que actors i actrius interpreten amb la veu, el gest, l'expressió corporal i altres recursos. El gènere líric o poètic expressa els sentiments i les emocions d'un jo poètic d'una manera molt introspectiva. Tot i que habitualment s'escriu en vers, també hi ha el poema en prosa o la prosa poètica. La narrativa és un gènere literari en el qual s'expliquen, mitjançant únicament el llenguatge, les accions d'uns personatges a través d'un narrador. La poesia èpica, el conte i la novel·la formen part de la narrativa. L'assaig tracta de qualsevol tema, sigui filosòfic, històric, polític, literari, científic o d'una altra naturalesa, des d'una perspectiva analítica i amb una forma no narrativa. Tot i això, es considera gènere literari perquè vol ser creatiu i perquè la seva finalitat no és pràctica, sinó reflexiva. Pot tenir forma d'article, de carta, de diari íntim i fins i tot de diccionari. L'autor literari és l'escriptor que escriu una obra literària. En algunes èpoques l'autor no era important i no firmava les obres. Per això algunes ens han arribat anònimes. També pot ser que no s'hagin firmat per evitar problemes de censura o perquè l'autor no pateixi les conseqüències d'haver escrit allò. Altres vegades els autors han fet servir pseudònims. El pseudònim és un nom fals que un autor escull per firmar les seves obres. Un exemple és el de l'escriptor català Joan Oliver, que firmava amb aquest nom quan escrivia teatre, però en canvi firmava amb el pseudònim de Pere IV quan escrivia poesia. Els pseudònims es poden fer servir quan l'autor no vol ser reconegut, quan l'autor vol utilitzar un nom que li agrada més que el seu o per reafirmar la seva personalitat d'escriptor, perquè normalment el pseudònim només es fa servir en l'escriptura i no en la vida quotidiana. Sovint el pseudònim que fa servir un autor té algun significat especial. Com s'escriu una obra literària? D'on treuen la famosa inspiració els escriptors? Existeix, de fet, la inspiració? En la mitologia grega hi havia les muses, unes divinitats que infonien la necessitat de compondre obres literàries als poetes i la inspiració necessària per fer-ho. Però durant molt de temps s'ha plantejat el fet de si l'autor literari escriu per inspiració, és a dir, per una mena de força superior que l'impulsa a escriure, o si la literatura és únicament fruit d'un procés de treball molt disciplinat. De totes maneres, cada escriptor acaba desenvolupant el seu propi mètode. Esa intuición me dicta su retórica y me dice si quiere ser escrita en decasílabos blancos, en forma de soneto, en verso libre, en prosa, en verso. Pero yo trato de intervenir lo menos posible en lo que yo escribo. Lo único que sé cuando escribo un cuento es el principio y el fin. Y yo tengo que inventar o descubrir
bueno, sabe que en latín inventar que decía descubrir, bueno, la mención de la cruz. Si no tengo que inventar qué sucede entre este punto de partida y la meta. Y después tengo que averiguar además si eso debe ser contado en primera persona, en tercera persona, a qué época conviene, a qué región del planeta, o lo que fuere. A diferència d'altres tipus de llenguatge, l'objectiu final de la literatura no és aconseguir un benefici pràctic, com per exemple el llenguatge jurídic, el científic o el quotidià, que utilitzem per crear lleis, per divulgar coneixements o, per exemple, per comprar productes al mercat. L'objectiu de la literatura és simplement crear literatura. Per això es diu que la literatura és autònoma, perquè té finalitat en si mateixa. Em sembla que avui ho haurem de deixar aquí. Ja ens veurem en el pròxim programa. Us proposo uns exercicis. Fins aviat. Els autors i les autores de textos literaris es fixen molt en la forma i en l'estructura del missatge que escriuen. La intenció és sorprendre els lectors amb efectes sonors, de ritme. Volen evocar imatges. De totes les funcions del llenguatge, podríeu dir quina predomina en el text literari? La resposta correcta és la quarta, la funció poètica o estètica, on l'atenció se centra en el missatge i en la forma que adopta. No tots els textos escrits són textos literaris. Podríeu dir en quins d'aquests tipus de text es fa servir el llenguatge literari? La resposta correcta és que el poema, la novel·la i el conte són textos literaris. En canvi, per redactar una notícia o una recepta, no farem servir recursos estètics, sinó que serà un llenguatge més concís i funcional. Hem vist que la literatura és l'art del llenguatge i que el text literari no té un únic significat, sinó que permet diverses interpretacions. Podríeu dir quines d'aquestes característiques corresponen al registre literari? Ús de figures retòriques, ús del llenguatge tècnic, ús del llenguatge figurat, ambigüitat, ordre segons la importància informativa. L'ús de figures retòriques i del llenguatge figurat, com també l'ús de l'ambigüitat, són recursos habituals del registre literari. En canvi, l'ús del llenguatge tècnic correspon al registre tècnic o científic i l'ordre, en funció del seu valor informatiu, correspon al registre periodístic. Durant el programa hem dit que les obres literàries es poden agrupar tenint en compte unes característiques comunes pel que fa a la forma i a l'estructura. Però recordeu quins són els 4 grans gèneres en què es classifiquen els textos literaris? Els 4 gèneres són el dramàtic, el poètic, la narrativa i l'assaig. I per acabar, sabríeu dir a quin dels 4 gèneres correspon cadascuna d'aquestes característiques? La relació més encertada per resoldre correctament l'exercici és la següent. La representació d'una història en forma dialogada al teatre. L'expressió de sentiments en vers correspon a la lírica o poesia. L'explicació d'una història en prosa a la narrativa. I, finalment, la reflexió sobre un tema d'interès general és una característica de l'assaig.
caixes de fruites i de verdures. En Màrius tenia les galtes enceses i amb els ulls humits es guardava l'infinit. És evident que ningú parla així, ni tan sols la Montserrat Roig parlava així. Això ens demostra que la llengua que fem servir per comunicar-nos en la vida diària no és la mateixa que fan servir els escriptors ni la que fem servir nosaltres mateixos quan escrivim un text amb voluntat literària. Però no només la llengua utilitzada en la literatura és diferent de la que fem servir habitualment. El món descrit per la literatura també és diferent. La literatura és ficció. És una invenció d'un món i uns personatges imaginats a partir d'elements que trobem en la realitat. És la llengua en què està escrita l'obra literària. Escolteu aquest text de Montserrat Roig. Clarejava. El cel feia filagarses grises i blanques, però per la banda del mar s'hi estenia una franja de color taronja. Els balcons ja no gotejaven i la ciutat es desvetllava a poc. En Màrius caminava de pressa. La Natàlia feina tenia per encalçar-lo. Per fi va seure en un banc de la plaça Palau. Gent amb paquets embolicats de paper de diari esperaven l'autobús. Les darreres ombres de la nit eren atrapades per les primeres clarors de l'alba. Els fanals encesos feien una llum somorta. Passaven camions carregats amb Us imagineu un invent que us permetés parlar amb algú del futur? Per exemple, amb algú de l'any 4500? Potser penseu que només seria possible amb un aparell tecnològic molt sofisticat i que encara falten anys perquè s'inventi. Doncs no. Es va inventar fa milers d'anys. És la literatura. Moltes de les obres d'aquesta secció de literatura clàssica es van escriure o compondre originàriament fa més de 2000 anys i encara avui ens expliquen què sentien en aquell moment els autors o els personatges que van crear. Això vol dir que, per damunt de tot, la literatura és un acte de comunicació molt especial, perquè un emissor del segle I abans de Crist pot tenir un receptor del segle XXI. No us sembla un invent revolucionari? La literatura és un acte de comunicació. L'emissor del missatge n'és l'autor. El missatge és el text literari i el receptor del missatge és el públic lector. Per entendre el missatge cal entendre el codi amb què està fet i en aquest cas... Avui parlarem de literatura. Hem vingut a la biblioteca, però de fet podíem haver escollit qualsevol altre lloc per parlar-ne. La platja, un vagó de metro, una casa abandonada en un barri marginal, perquè la literatura és una de les arts més transportables i transportadores. D'una banda ens la podem endur o pot arribar a qualsevol dels racons que hem dit. I de l'altra, llegint bons llibres, ens podem sentir transportats a qualsevol lloc del món o de la història sense sortir de casa. O en aquest cas de la biblioteca. Procurarem no fer gaire soroll, si no encara en sortirem abans d'hora.